L'hora baixa, petita i trista i entranyable d'aquests carrers antics que m'agrada recórrer, on jo voldria viure i escriure versos grisos, absolutament grisos, mentre es crema l'espígol damunt les quatre brases, una taula petita, damunt d'ella una manta, parets empaperades, un taulell un poc solt, i creure dolçament que Campo Amor fou un poeta formidable, que El ama és un poema com se n'escriuen pocs, i llegir en veu alta certes rimes de Becker, i jaure i no dormir, pensant només, pensant que he d'escriure un poema en octaves reals i no com els poetes del dia que no solen rimar perquè és difícil. Jo voldria, jo vull creure que és necessari escriure tots els versos ben aconsonantats i obeint certes lleis i en un valencià ben nostre, ben nostrat, com diuen, amb un índex enravenat de sobte, homes que tenen títol de mestre en gai saber. I dir que no, que això de que el valencià és català no és cert, que això és trair la pàtria, la terra on un home va néixer i que no, home, que no. I no clavar-me en bucs i bé, i anar passant. Fer un any el llibret de versos d'una falla i aconseguir com siga que el ratpenat em doni almenys un plat de glòria i passar-me la vida aconseguint violes i englantines i accèssits. Un món petit i tendre, positivament tendre, el gat damunt els peus, el corcó en la cadira, després el crucigrama i demà, si Déu vol. Com el cas de la viuda que acaba de conèixer. És jove, té una filla. I sembla que no és viuda. Sembla que va tenir una filla d'un home que no es varen casar. Encara està prou bé. No és res de l'altre món, comenten al despatx, on ella sol pujar cafès amb llet. Jo l'he vista en el col·li. Què vols dir amb això? Jo no vull dir res. Jo ho dic, jo ja ho he dit. Si no calles et trenca la cara. Vostè. Jo.